per poder... Viladecans participa en un projecte d'inserció laboral per a persones amb discapacitat. Es tracta del programa Siltas Caviga, una iniciativa impulsada per la Fundació Caviga, que té com a patrons els ajuntaments de Viladecans, Gavà i Castelldefels i el Consell Comarcal, i va adreçada a persones amb discapacitat intel·lectual o multidiscapacitat. Durant el primer tram del projecte, realitzat del mes d'abril fins ara, s'ha fet el procés de selecció i s'han realitzat les tasques de preparació dels participants per poder ser inclosos dins del projecte. 13 persones amb diferents graus de discapacitat han estat seleccionades per participar en el projecte, entre elles 7 són de Viladecans. El que volem és que les persones que tenen discapacitat intel·lectual tinguin oportunitats també d'inserció laboral, no només amb els centres que estem posant al seu servei a partir de la feina dels pares o de les administracions, sinó que també en les empreses normalitzades, a nivell d'empreses que competeixen amb el mercat, que tenen treballadors, es puguin inserir també, perquè és la garantia del seu futur i del seu benestar i de la seva autonomia. Els participants al projecte han estat formats en els diferents perfils professionals i comptaran amb un procés d'acompanyament a la inserció laboral i un seguiment. Caminar cap a la inserció laboral normalitzada és l'objectiu d'aquest projecte. És molt important per la comarca, és un inici d'una tasca d'integració de les persones amb discapacitat intel·lectual dins del món del treball, pionera, i que, bé, tenim posades moltes il·lusions. Sabem que és un tema molt complicat, que és difícil, però val la pena iniciar aquest camí. Aquest programa forma part d'un projecte més ampli anomenat A la feina iguals, que impulsa el Departament de Treball de la Generalitat.